passem a fer el ple de febrer, el segon ple de l'any. Abans que res, com cada ple ja és habitual, doncs recordar els nostres companys i amics presos polítics i exiliats, recordar una vegada més la repressió d'aquest estat, que no para de sorprendre'ns, amb cada vegada més represaliats, cada vegada més imputats. Passaríem al següent punt, que és l'expedient 1771, el conveni de col·laboració entre el Servei Català de Trànsit i l'Ajuntament de Puig-reig. Ara passaríem al tercer punt, que és l'expedient 2638/2017, que és el contracte de neteja d'edificis, la revisió de preus segons contracte. Però bé, el punt 4 és proposem l'aprovació del projecte de l'ampliació de l'enllumenat de la zona pública de Cal Pons, un projecte que està inclòs en el programa FEDER 2018-2020 i que, bé, suposo que ja l'heu vist, proposem la seva aprovació. Aprovat també per unanimitat. Ara passaríem al següent punt, el punt 5, el projecte d'obra de millora paisatgística del Bosquet de Cal Pons i l'arranjament del camí d'accés a la Torre Nova. No sé si teniu alguna cosa a dir. Sí, bé, ens agradaria saber què us ha portat a portar en el ple aprovació aquest projecte. Val, aquesta és la pregunta? Sí. Vale. Doncs ha portat que és un projecte que es va fer i es va presentar al FEDER l'any 2019. És un projecte que ja portàvem treballant des d'abans i tot. Val, per tant, entenem que esteu d'acord amb tot el que apareix dins aquest projecte. Sí, estem d'acord. Estem d'acord amb el que apareix. Ja sé que hi ha algunes coses controvertides. També sabem que hi ha algun element que pot ser que en el moment de executar-ho sempre hi ha un replanteig, hi pot haver un replanteig d'algunes qüestions, però el projecte és el que és. Bé, com a punt, suposo que sabeu que el Bosquet està declarat arbreda monumental des del 22 de setembre de 1997. S'ha demanat informe favorable al Departament d'Agricultura, que és qui va fer aquesta declaració per tal de dur-ho a terme? S'ha demanat informe al Departament de Patrimoni de la Generalitat i ja està. Clar, en aquest sentit sí que seria necessari també aquest informe del Departament d'Agricultura al tractar-se d'aquesta arbreda monumental. Nosaltres el que demanaríem... Sí. No, nosaltres el que demanaríem ara mateix és que aquest projecte no es tiri endavant, que es retiri de l'ordre del dia i que sigui aprovat en posterioritat. Perquè això, aquest projecte, ja dic que està a la vostra disposició, a la teva disposició, des de fa un any i mig. Això no és moment de plantejar-ho a tres dies de l'aprovació d'un ple, perquè és així. Tenim el vistiplau de patrimoni de la Generalitat, ens va semblar que podia tirar endavant. Els tècnics que han fet el projecte, doncs, nosaltres ens va semblar bé. Us heu llegit el projecte? Estem parlant en aquests moments, aquí estem parlant del contingut, que a nosaltres no ens sembla bé el contingut del projecte, d'algunes coses que aquest projecte pretén fer, d'acord? No estem parlant de res més. No passem pilotes a d'altres persones, no. La qüestió és aquesta i és així de senzilla. I després de parlar-ne també amb l'Associació de Veïns de Cal Pons i un seguit de persones, no veuen bé. No és que nosaltres sols, els 5 regidors, decidim que aquest projecte no ens agrada i s'ha acabat. No. Un projecte així s'ha de consensuar amb les associacions de veïns, amb els veïns i les veïnes del poble, amb el grup de l'oposició. Doncs sí que, evidentment, en els 30 dies que hi haurà delegacions, nosaltres, com a grup municipal, farem les nostres al·legacions i tots els veïns i les veïnes del poble estan convidats a fer al·legacions i les associacions de veïns del poble estan convidades a fer al·legacions. Jo tinc constància de que hi ha veïns que hi estan a favor. Per tant, no generalitzem. O sigui, no diem, no vulguem donar la imatge aquí al ple de que l'Ajuntament està en contra dels veïns de Cal Pons, els veïns de Cal Pons estan en contra d'aquest projecte. No, alguns veïns de Cal Pons estan en contra d'aquest projecte. Alguns veïns de Cal Pons estan a favor d'aquest projecte. I la gran majoria de veïns de Cal Pons no saben ni contesten perquè no saben de què estem parlant.
Per tant, no generalitzem, no vulguem donar la imatge del poble de Porreig contra els veïns de Calpons, perquè no és cert. Entenem que esteu defensant amb aquest projecte que es faci una tala d'arbres indiscriminada on un informe diu que són morts i no ho són, que a més d'enganyar amb aquest informe esteu cometent un crim ecològic i paisatgístic pel valor natural que representen aquestes espècies per la diversitat del bosquet, el cedre monumental no es pot tallar i molts dels plataners tampoc. Aquesta és una de les raons del per què hem de votar no. Aquest projecte no té en compte la importància del bosquet com a jardí històric. Si consulteu un article de la Rosa Serra en què en parla, considera plausible que fos un jardí projectat per Josep Fontserè, arquitecte col·laborador de Fontserdà, i que no hi ha altres exemples d'importància similar a la Catalunya central llevat dels Jardins Artigues. Per tant, tinguem un compte en aquest sentit. Enquitrenar un camí del bosquet no és la solució. És el manteniment habitual, la solució. No posar quitrà dins el bosquet de Calpons. 2 anys de manteniment no són suficients, ho hem dit en múltiples ocasions. 18.000 euros pagar un escultor per fer escultures no són un valor pel bosquet, ni els dispositius de guaita d'ocells. Fer accions amb aquests diners es podrien destinar a altres coses molt més necessàries. No ens vantem de ser l'Ajuntament de la Participació Ciutadana. A l'hora de la veritat portem-ho tot en secret, no ho diem. Un ajuntament que no té res a amagar i vol fer les coses ben fetes no necessita tant secretisme. No tenir en compte l'opinió de la resta de regidors, ni dels veïns del poble, ni sobretot de la gent de Calpons, no fa cap bé amb tot això. Ni a la democràcia, ni a la salut democràtica d'aquest poble. Per tant, nosaltres ens sentim així, ens sentim que no se'ns té en compte i molts dels veïns ens ho han expressat de la mateixa manera. Potser no tots els de Calpons, però sí la immensa majoria. Jo vull parlar un moment, Eudald, perquè l'última reunió que vam fer amb tots els veïns de Calpons, previ una llista de 39 punts que creien que havíem de tractar, molts dels punts quedaven solventats pel projecte d'aquest que presentem avui. I l'alcalde no només va explicar què era el projecte FEDER i què s'arreglaria amb això, sinó que també es va dir doncs, que es podia venir a veure, i venir a veure vol dir venir a veure amb el regidor o amb l'alcalde que t'expliqui què aquí com, eh? I així ens va anar l'última reunió que devíem fer a l'octubre. Llavors, no és que no s'hagi parlat amb ningú, Eudald, no és així. I jo entenc que quan hi ha un projecte, doncs, hi pot haver petites modificacions i tal. Llavors, no puc permetre que diguis que portem les coses en secret. És veritat. Perquè repeteixo, i ho repetiré mil vegades, que tu sabies que hi havia aquest projecte i que s'havia presentat al FEDER fa més d'un any i mig. No fotem. Per tant, això no és portar les coses en secret. Una altra cosa és que no us haguem enviat el projecte per correu electrònic. Vale, la feina vostra diria que és si interessa venir-ho a veure. Passaríem al següent punt, que és el projecte d'obra de renovació del pavelló esportiu de gespa del camp de futbol. Cristian, si ho vols explicar tu. Sí, bé, aquest projecte es va voler dur a terme l'any passat, però pels motius que sabem no es va poder dur a terme. I ara, aquest any, doncs, l'Ajuntament decideix fer aquest canvi del paviment esportiu. És una reivindicació de fa anys que s'ha de fer el canvi de la gespa artificial i, a més, és una gespa artificial que ja està caducada i que li toca. Però seríem el següent punt, el punt 7. Cristian, també, si ho vols explicar. Sí, el punt 7 que fa referència al reglament de les instal·lacions esportives de Porreig. Bé, de fet, des de que vam entrar a l'Ajuntament, tot i que ja hi havia, evidentment, un reglament d'usos del pavelló esportiu, es va voler ampliar aquest reglament i així incloure-hi doncs, el camp municipal, com són les pistes de petanca i les pistes de vòlei, per tal de portar un control d'aquest ús i, sobretot, de poder obrir les portes d'aquestes instal·lacions municipals als habitants de Porreig. Llavors, va estar exposat durant els dies que pertocava, es van rebre aportacions de porreigencs, s'han tingut en compte les que es podien tenir en compte i llavors també, conjuntament amb vosaltres,
amb els regidors que ens vam trobar, doncs vam consensuar els punts que creiem que farien doncs, que aquest reglament doncs, fos útil realment per aquestes instal·lacions esportives. Passaríem al següent punt, al punt 8. Eli, si ho vols explicar. Sí, doncs igualment que ha comentat el Cristian del reglament d'equipaments esportius, doncs també portem al ple l'aprovació del reglament del nou espai de la sala amb l'objectiu també de poder-ne regular el segon funcionament i ús. En aquest document es recullen les finalitats de l'ús de la sala com a espai municipal sociocultural dedicat a la ciutadania, a les entitats i a oferir serveis municipals i públics d'interès a la població. També recull com se'n farà la gestió, la sol·licitud per a l'ús de l'espai i també les normes doncs, i d'utilització i funcionament d'aquests dos espais que estan dintre la sala. Aquest reglament ha estat també consensuat, debatut i acordat pels dos grups, per amb vosaltres, i cal dir que com a resultat de la segona reunió hi han hagut unes últimes modificacions petites que ja s'han tingut en compte per a la redacció del reglament definitiu, tal com vam quedar. El primer, no sé si teniu previst o sigui demanar la màxima celeritat en quant a la modificació de les ordenances fiscals, per tal que ara que ja hi ha el reglament aprovat, doncs que també hi hagi l'ordenança fiscal corresponent per tal de regular-ne les taxes i preus públics per si es volen llogar o si vol fer qualsevol activitat doncs, que ja estiguin aprovades per part del ple. I el segon punt, que també vam comentar l'última reunió i que simplement sí que doncs, si es pot fer algun tipus de projecte en aquest sentit per tal de ficar uns lavabos públics a tota la zona de la plaça, pensant en els usuaris que l'utilitzen, sobretot gent gran i també doncs, canalla, nens petits, doncs també creiem que des del nostre grup també creiem que s'hauria de tenir en compte. El punt 9, que és l'expedient per determinar la concessió de la medalla d'or de Porreig al teixit associatiu i, per extensió, als seus membres i als veïns de l'Ametlla de Merola. Aquesta qüestió, ja es crec, si no recordo malament, va ser al ple d'octubre que el vostre grup municipal va presentar una moció per atorgar aquesta distinció a l'Associació Cultural Esplai de l'Ametlla de Merola. Bé, en aquell moment, des de l'equip de govern es va votar en contra perquè hi havia alguna cosa que, primera, per la premura de temps en què es va presentar i no vam poder discutir, i segona, perquè ja ens va semblar d'entrada que hi havia algun element que no encaixava amb el reglament, vam votar que no. Però amb el compromís de treballar-hi, i això és el que hem fet, vam parlar, també ens vam posar en contacte amb el president de l'Associació Cultural Esplai, amb l'Òscar, i vam parlar del tema, o sigui, diguéssim, el que fem avui, que és una mica el que ja venia implícit en la moció que vau presentar el vostre grup, era el fet d'obrir un expedient que determini la manera en què s'ha de atorgar aquesta distinció. I el compromís és, i així ho posa explícit aquí, és treballar-hi durant aquest mes i en el proper ple, si no hi ha res que ho impedeixi, doncs ja fer l'acte que sigui doncs per atorgar aquesta distinció. Per tant, avui el que fem, aprovem, és l'obertura d'aquest expedient i aquesta instrucció per això. Res, només dir i aclarir que la variació principal en aquella originària moció, que vull repetir i reiterar, que va ser idea vostra i ho vull deixar manifest aquí, és que ens va semblar que potser hauria de ser extensiva, ja que això venia determinat o potser impulsat pel fet de que la Festa Major de l'Ametlla de Merola ha estat inclosa al catàleg de festes nacionals de Catalunya, doncs ja que venia motivada per això, a la Festa Major de l'Ametlla de Merola, no només la fa l'Associació Cultural Esplai, sinó que la fa tot l'altre teixit associatiu de l'Ametlla, com són els geganters, com són l'Associació de Veïns, com són l'Associació de Gent Gran, i tots els veïns de l'Ametlla. Per tant, ens va semblar que era com molt més adient fer-ho més genèric a tota l'Ametlla. I ja està, i simplement volia dir això.
Sí, jo sí que voldria intervenir un moment, sumar-me doncs, a el que comentava la regidora Esquerra, de, bueno, doncs, que contents que finalment s'hagi doncs, pogut tirar endavant aquesta proposta i es pugui doncs, concedir aquesta medalla d'or. Entenem que a partir de l'expedient serà una medalla d'or que s'entregarà, com dius, o es farà extensiva a tot el teixit associatiu, però que s'entregarà a la Festa Major, és a dir, no és una medalla compartida per tothom, però que qui la rep segurament serà la Festa Major. Doncs també hi ha una sèrie de punts que creiem que són importants que ja que s'aprovin, doncs també es tinguin en compte a nivell de l'equip de govern i de l'Ajuntament en quant a posar els recursos institucionals, de promoció i difusió, de que s'habiliti tota una pàgina, tot un apartat dintre de la pàgina web en referència a aquesta Festa Major i el fet de que hagi estat doncs, reconeguda en el catàleg de festes populars de la Generalitat. Hi ha una o acordar fer-hi una aportació econòmica any rere any. Del pressupost, sabeu que des del nostre grup sí que defensem que s'inclogui una partida consensuada amb la millor manera com es pugui fer des del territori, des de la gent de l'Ametlla, per tal de que l'Ajuntament doncs, comenci a fer una col·laboració més directa en alguna activitat amb aquesta festa per tal doncs, de també ajudar-les amb el seu desenvolupament. No, doncs passaríem a la votació d'aquest punt. Vots a favor? Quedaria aprovat per unanimitat. Ara ja passaríem a l'activitat de control. Rosa? Sí. S'informa que s'ha enviat la documentació a Hisenda de l'execució del pressupost i que el període mig de pagament del quart trimestre és de 4 en 22 dies. Passaríem ja a la informació d'alcaldia i regidories. Rosa, també? Voldríem informar de les subvencions que es van treure referents a la restauració per la inversió en la calefacció i pel pagament de la taxa d'ocupació de la via pública. S'han presentat a la convocatòria dos restaurants en el que és la subvenció en calefacció i 6 bars en el que és la taxa d'ocupació. També aquesta setmana esperem que ja pugui sortir la convocatòria de la última ajuda que es va aprovar les bases el mes passat, si no recordo malament, o el desembre, i que era aquesta ajuda directa de 2.000 euros. Durant aquesta setmana esperem doncs, que ja surti la convocatòria i ja se'ls informarà a cada bar i restaurant, se'ls enviarà directament doncs, que ja poden demanar aquesta ajuda. També informar que ara ja sí, ja hi ha dues persones que han obtingut la plaça de vigilant local. Esperem que en pocs dies ja s'incorporin, concretament demà ja tenim la primera entrevista, diguéssim, a nivell equip de govern vigilants. Es van ja obrir els sobres de les ofertes per el projecte de remodelació de la piscina municipal. Hi han hagut 6, si no recordo malament, 6 ofertes. I de moment no està adjudicada perquè hi havia una de les ofertes que no complia amb el... Sí, va oferir més baix que la mitjana de totes les altres. Era una oferta temerària i llavors... Temerària, ara. És un tràmit que s'ha de fer, legal, que s'ha de fer, de donar uns dies perquè puguin justificar aquesta oferta tan baixa. També voldria explicar que el tema del vial nord d'aquí Porreig, evidentment tothom sap que segueix provocant molèsties, sobretot als veïns industrials del polígon de la Sala, però va seguint el seu curs lent, però va seguint el seu curs. Ara passaríem a un altre tema. Cristian, tema Carnestoltes. El proper 12 de febrer, del 12 al 14 de febrer, és el cap de setmana de Carnestoltes. Evidentment, com no, una altra festa que es veu totalment amb l'obligació de readaptar-se i, com no podria ser d'altra manera, doncs la comissió de festes ho ha fet possible, no? I una primera acció que s'està donant a terme és demanar als porregencs i porregenques que col·laborin aquest any amb el pregó d'enguany. Llavors, el que proposarà la comissió de festes és, evidentment, ha preparat unes categories
cada categoria hi haurà diferents concursos de disfresses, no? Hi haurà una categoria de balcons i també es proposa categories perquè participin a nivell de famílies, a nivell d'infants, a nivell de comparses confinades a casa, una miqueta per, doncs, per recordar que és un cap de setmana al boig i per què no a la nostra manera i dins del que es podem fer pot seguir sent un cap de setmana boig. Vale, sí. Bé, volem explicar doncs, que el proper divendres 19, al migdia, a 11:45, allà a la plaça de l'Olivera, doncs, posarem les llambordes que encara tenim per posar, que són 7 llambordes Stolpersteine pels porretxencs morts que van morir a Mauthausen, juntament amb l'institut, i que l'hem hagut de posposar d'altres vegades, però aquest any a l'últim ho podrem fer. Bé, Alba, si ens vols explicar el tema de les dades epidemiològiques de la pandèmia. A nivell general, el que hem aconseguit és arribar a un altiplà de la corba, és a dir, que ja fa varis dies i de fet quasi setmanes doncs, que de la mateixa manera que no havíem tingut un creixement exponencial de casos, tampoc no estem tenint un decreixement exponencial de casos, però sí que ens mantenim amb una certa estabilitat i les dades es van consolidant. Anem baixant a poc a poc. De fet, ens situem quasi bé cada dia, amb un RT entre 0,92 i 0,95, més o menys. A nivell de porreig segueix la mateixa situació. He mirat les dades d'avui i estem en 7 casos en els darrers 7 dies. Si mirem 7 dies anteriors estàvem a 9, vull dir que anem baixant a poc a poc. Urgències hospitalàries i llits de crítics segueix pujant. Passaríem a l'apartat de pregs i preguntes. Voldríem saber com està en aquests moments tota la infraestructura del col·lector del poble. Primer, saber si s'ha realitzat alguna acció per tota la zona on van caure totes aquelles roques degut a les pluges que ja estan fortes de fa un any. I que, a més, van malmetre algun tros en concret del col·lector. Tenint en compte que aquest mateix ja tenia alguns problemes de pèrdues d'aigua residuals. Estem com estàvem, perquè no, o sigui, de moment no hi podem actuar. No, o sigui, el poder fer aquesta obra va condicionada a una adquisició de terreny adjacent, al costat, quan sigui el moment es podrà fer. Sí que està previst que es puguin començar els treballs, es pugui licitar l'obra el 2022, l'any que ve. No, està clar que per fer tot el projecte sencer es necessita finançament gros, però jo em refereixo a la part que ha quedat més malmesa i que en aquestes parts sí que hi havia d'haver una actuació urgent, ja, sí. Que havia de ser. Perdona, Araceli, és que just això, quan va passar, va caure una roca, va trencar això, aquest tub, i és a l'alçada de la captació d'aigua, paral·lelament a la muntanya. Llavors, allà s'hi va haver de treballar moltíssim i es va fer un paral·lel. Diguéssim, no es podia fer el tub, sinó es va fer un paral·lel amb tub de plàstic i tal, que és un provisional, però que això serveix per temps, eh? Vale? No, és que el que no sabíem nosaltres era l'actuació urgent, si s'havia fet en el seu moment o més tard o el que sigui. No. I el tema del col·lector, evidentment, que és un tema que s'haurà de fer. Sí. L'urgència, a més, ja et dic que va costar el seu, eh? Perquè és una zona super difícil d'accedir-hi. Vull dir que sí, que la brigada va fer un bon treball i molt difícil. A vegades no només és un bon treball, sinó difícil. Evidentment, però vull dir que per això he preguntat que, sobretot, com que aquesta canonada ja té pèrdues d'aigua, sí. L'alerta que això no anés a més, perquè llavors sí que l'Ajuntament se la podria carregar molt fort.
és simplement demanar en quin estat es troba la preparació del pressupost del 2021. Crec que des de la regidoria d'Hisenda no s'ha dit, i si no, corregiu-me, veient que pot ser un any doncs, que com havíem ja anticipat per degut a la Covid i tots aquests efectes de la pandèmia, doncs sigui un any de pressupostos més complicats, o com a mínim s'hauran de mirar altres formes, si es pot anticipar al màxim aquesta comissió de comptes, doncs crec que molt millor per tots. És aquesta la inquietud que tenim també de presentar-la el més aviat possible. Tot aquest projecte de les obres dels parcs, sobretot d'aquests projectes nous dels parcs del centre del municipi, en aquell moment, el ple del mes passat, sí que us vam demanar que si aquest projecte encara no es tenia o ja tenia un primer borrador, si ens el podíeu facilitar. De moment, per ara, no l'hem pogut veure. Si s'està parlant ja d'una possible licitació a finals de febrer, sí que ens agradaria doncs, poder-lo veure amb antelació, sobretot per als punts que estàvem comentant anteriorment. Estem parlant d'una zona al centre del poble, una zona que serà doncs, pràcticament utilitzada per tots els veïns del municipi. Nosaltres creiem que en un projecte d'aquestes característiques s'hauria de fer una actuació molt similar a la que potser es va fer en aquest cas a la sala, oberta a tots els veïns per tal que hi hagi una participació ciutadana que digui quins usos i quins espais poden haver-hi dintre d'aquest parc. Més que una pregunta, us volia tornar... Ja us ho he dit alguna vegada, no? Però hi ha un municipi proper a nosaltres, Sant Salvador de Guardiola, que posa en marxa un projecte de 4 càmeres de vigilància. Lògicament, amb tots els requeriments i tota la legalitat que hi ha, com a suport precisament a la vigilància local, no? En punts estratègics, que a part de reduir els actes incívics i vandàlics, doncs, també donen peu, si cal, a sancions, si és que calen. No? Llavors, perquè més d'una vegada us he comentat que creiem que seria una bona opció de suport als vigilants. Una altra cosa, a nivell d'Ajuntament, hi ha alguna acció que es pugui o que hagueu pensat prendre de cara a les eleccions, que falten menys de 12 dies, a nivell de col·legis electorals, per garantir el màxim? Perquè és que el que hi ha és molta incertesa. Ja sé que això dependrà més que res del Procicat i de com evolucioni tot, no? Evidentment, el que va plantejar, i això ja és una prèvia, el que va plantejar el govern de la Generalitat va ser ajornar aquestes eleccions el 30 de maig i una decisió judicial va dir que no, que s'havien de fer el 14 de febrer tal com estava escrit. I ja partint d'això, tot el que ve al darrere és dolent. El que es fa a nivell d'Ajuntament és seguir aquests protocols de seguretat per tal de que sigui el més segur possible el fet d'anar a votar. Però des de l'Ajuntament, la nostra competència és fer el màxim de segurs possible els espais electorals. I les possibilitats hi són de fer entrada i sortida per diferents llocs, de fer control d'aforament. També totes les mesures de seguretat personal pels membres de les meses, pels interventors per les persones que hi vagin també ja estan contemplades. Estem adquirint material sanitari per totes les persones. També hi ha previst, i així es farà, una figura que és una figura d'una persona que controlarà a cada un dels col·legis electorals que tot funcioni a la perfecció. Per tant, que es compleixin les mesures de seguretat, que s'entrin les mans desinfectades, que es mantinguin les distàncies i tot això. Això seran unes persones que s'incorporaran, per dir-ho d'alguna manera, a la plantilla de les eleccions i totes aquestes despeses extres que repercutirien a l'Ajuntament seran sufragades o seran finançades pel Departament de la Generalitat corresponent. Una última cosa. Ens podríeu informar sobre les al·legacions del projecte d'autocaravanes i si afecten el projecte? Hi va haver unes al·legacions d'un propietari del terreny. S'han desestimat perquè no s'ajustaven a dret i, per tant, tirarà endavant el projecte quan
des del Consell Comarcal es decideixi a començar-lo. Ja crec que està la licitació feta, això és el que se'ns va informar, i la previsió de començar era a mitjans de febrer. Doncs, si no hi ha res més, ja ens emplacem al ple del mes que ve, si no hi ha res extraordinari, i això, com a finalització del ple, animar a tothom això, a que el dia 14, malgrat que no és la millor data, ja que se'ns ha obligat a fer aquestes eleccions a aquesta data, doncs això, que tothom participi i bueno, això, que acabi de la millor manera possible. Val? Vinga, bona nit a tothom. Bona nit. Adéu, bona nit.